Que guai està la classe d'avui, però estic supercansat. Reines, he guanyat la guerra. Molt bé, noble. En forma d'agraïment et donarem aquest nou territori. Moltes gràcies. I ara què en faré d'aquests territoris? Ja sé, contractaré un agricultor perquè me'ls treballi. Agricultor, et contracto perquè et treballis les meves noves terres. D'acord. Amb aquest agricultor em casaré. Mare, digues, filla meva. He vist un agricultor treballar i he decidit que em vull casar amb ell. Però estàs boja, filla meva? Esclar que no. T'has de casar amb un bon noi del nostre nivell, no amb un agricultor. Si et cases amb ell, et moriràs de gana. Vale, mare. Quin bon somni que acabo de tindre, però ara me n'he d'anar a l'escola a saber més sobre l'edat moderna. Has vist aquella escultura tan maca? Sí, és veritat, és molt bonica. Què mireu? No ho veus, l'escultura, Leandro, l'escultura. Ah, sí, sí, ja la veig. I de quina època és? De l'edat moderna. No ho veus? Ah, sí, mira, sí. Avui és el teu gran dia. Avui per fi seràs reina. Tens ganes? Mira, fill, tenim totes aquestes terres. Amèrica, Europa, Àsia... La treballa de dia i nit i no obtenir recompensa. Vosaltres o nosaltres. Però no morirem de por. Seré jo la reina. No seré jo. No seré jo. Ah, l'edat moderna, l'edat moderna. Sí, Leandro, què et pensaves que era? Que avorrit és aquest examen. I demà tenim la prova. Quin pal! Doncs jo crec que pot ser molt interessant. Noies, anem estudiant que d'aquí poc es fa fosc. Em diu aquest soroll? Què és això? Tots estan tremolant. Ah! Noia, què és això? Estem al portal. Anem a entrar? Sí, vinga, entrem. Vale. Què estem? Crec que estem a l'edat moderna. Això vol dir que hem viatjat en el temps del passat. Que divertit. Anem a investigar. Sí, anem. Mentre en el regne... Filla, en què penses? No, res, amb un noi molt guapo. On l'has conegut? L'he conegut avui a la biblioteca. Mira'l, encara està allà. No pots enamorar-te d'un burgès, has de ser una dona d'un privilegiat. Vinga, encara vindran príncep d'altres regnes per veure si et cases amb un d'ells. Però pare, jo no vull casar-me amb un príncep, jo vull estar amb ell. Mira, Laia, no pots enamorar-te d'ell. Hores després... Pare, quan no aniré a l'universitat? Mai, les dones no tenen prou poder polític, econòmic ni social. Unes normes sobre les dones són que les dones no poden treballar, no tenen accés a les universitats, no poden heretar béns i la seva feina és cuidar els fills. Ara, no expliquis res més, que amb tantes normes m'adormiré. Un altre cop al portal? Vinga, tornem a entrar per tornar a casa. Sí, anem! On estem? Estem en un museu? Sí, va, anem a visitar-lo, que segur que hi ha molta informació útil. Hola! Hola! Hola, bona tarda, benvingudes al museu. Comencem la visita. En aquesta època hi va haver una forta renovació i les creences religioses, les idees científiques i els gustos artístics de l'edat mitjana van ser un objecte de crítica i nous enfocaments. Sabeu qui va ser un dels científics en aquella època? Sí, William Harvey va descobrir la circulació de la sang. I també que Nicolau Copèrnic va afirmar que la Terra girava al voltant del Sol. Isaac Newton va establir la llei de la gravitació universal i Gutenberg va inventar la impremta. Ara us parlaré de la religió. La reforma va ser un moviment religiós sorgit de les idees humanistes. Això va provocar la divisió de l'Església Catòlica. Ara us parlaré jo. L'època del Renaixement tenia l'estil i les proporcions de l'antiga Grècia i Roma. D'una banda volien exaltar la naturalesa i l'altra volien transmetre una sensació de serenitat i equilibri. Ara us parlaré sobre el barroc. A l'època del barroc s'utilitzaven línies corbes, decoració gran i complexa. També es dona importància a la llum.
Fins aquí la visita guiada. Que vagi bé. Ha sigut molt interessant. Sí, molt. Adeu. Noies, mireu, un altre cop al portal. Anem a veure si ens porta a casa. Per fi ja estem a casa. Sí, que bé. Sí. Quin riu que és estudiar. Ja, si tan sols hi hagués una manera més divertida de fer-ho. Potser sí que la ja, i si ens imaginem la història, així serà molt més divertit estudiar-la. Sí! Quina bona idea! El mas triangular comença a Europa. D'aquest continent surten aiguardents, teixits i armes, que els carreguen els vaixells. Som-hi, ens espera un camí molt llarg fins a Àfrica, però abans de sortir revisem perquè ho tinguem tot. Som-hi, marxem. Ara fan l'intercanvi a Àfrica. Hola, vostè és una noble d'Àfrica? Aquí teniu els productes, ara ens heu de donar els esclaus. Sí, aquesta sóc jo. Aquí estan els esclaus. Un plaer fer negocis amb vostè. Ara, el vaixell d'Europa transportarà els esclaus a Amèrica. Allà els canviarà per cafè, tabac, cacau... Hola, ens penseu d'entregar els esclaus als conreadors per als productes que us donarem a canvi? Sí, clar, aquí teniu. Ara ens heu de donar sucre, cafè, cacau, cotó i tabac. Clar. Ah, hola! Hola! Com va l'examen? Tu què creus? Ho digue'm a la vegada. 3, 2, 1... Un excel·lent! A partir d'ara ho farem sempre així. I nosaltres també.